Praga 2013. La Torre de la Pólvora, gòtica, del segle XV. Formava part de les muralles de la ciutat. La Casa Municipal, edifici modernista Art Nouveau, on el 1918 es va proclamar la Primera República. Ara és una sala de concerts i la Casa Municipal. El rellotge astronòmic, situat a l'edifici de l'Ajuntament, és el rellotge més antic d'Europa, del segle XV. L'església Tin, gòtica, del segle XVI, amb dues torres bessones a la plaça de la Ciutat Vella. El pont Carles IV, sobre el riu Moldova, de l'any 1357, i amb 30 estàtues i 16 arcs. La torre de la Ciutat Vella, en el pont de Carles IV. Entrada al Castell de Praga. La catedral de Sant Vito dins del Castell de Praga, gòtica, la més antiga d'Europa. Passejant per dins el Castell de Praga. Baixant del castell i passejant per la ciutat. La plaça Wenceslau i el Museu Nacional.